Buenas lots. Què tal? Bueno, després de 2 anys, més o manco, no? Que vam venir de Nova York, per el tema de la pandèmia i tal, no hem pogut viatjar. Aquest és el nostre pròxim viatge, plegat, i tenim destí a París. Volíem anar a veure a final d'any el que són les focs artificials i de més de París, però al final estan cancel·lats també. Ara mateix n'hi ha una nova variant del Covid que se diu Omicron i així anem. Fa 2 anys que no en sortim. Però bueno, yo me iba a venir igual. Estem aquí, vamos, per els pèls, la veritat, i bueno, anem a intentar disfrutar el viatge el màxim possible. Ara en breus ja embarcarem i res, en principi estarem damunt les 5:30, 6 per París ja, no? Així és que res, anirem gravant i de més. En Joan, per cert, ha anat a cercar víveres, vale? A la sala VIP. En la sala VIP, a robar un poquet. I així és que res, en el pròxim vídeo supos que ja sortirà. Vale, i de res. Bon dia. Que vagi bé. Adéu. Bueno, ara estem cercant l'apartament i bueno, en principi aquest serà el carrer, no? Laura, és el carrer nostre, no? Aquest és el carrer nostre. Puedes repetir. Rue Montorgall. Toma ya. Bueno, nens, ara res, hem vengut ja de l'apartament, hem deixat les coses allà. És vera que és un poc més petit de lo que pensàvem, no? Però bueno, ara hem aprofitat per anar a l'Arc del Triomf, a fer la primera visita. Hem passat per les avingudes aquestes Campos Elíseos, estan super il·luminats, estan molt guapos. Després lo veurem millor. I res, a menys si poden pujar a dalt i a veure com estan. ¿Qué pasa? Estoy muriendo, ¿eh? Se me hace el corazón, colega. ¿Qué es eso de allá? Sí, uy. De Campos Elíseos. Bueno, i ara estem en els Campos Elíseos, que estan super il·luminats i estan molt guapos. Hi ha bastanta afluència de cotxes, però de gent tampoc es cagui molt. Però està molt guai, tots els arbres i demés, està molt xulo tot. Ara sí que sí, ara anem ja a sopar i com no, primer vespre, Five Guys, ho necessitàvem ja. Muy parecido todo. Después de 2 años, ¿eh? Sí, després de 2 anys, la darrera vegada va ser a Nova York, ara tornem a Five Guys, a París. Bé, bon profit! resistir. Vamos a ver. Bon profit!